Moltes gràcies per haver vingut. Si tot va bé, ens estan gravant i ho penjarem a la pàgina web del GRENS. Aquesta és la segona activitat acadèmica d'aquest any i estic molt content de presentar el llibre sobre el 1917. Si em deixeu el llibre, el mostraré. L'Assemblea de Parlamentaris de 1917 i la Catalunya Rebel. Em sembla que és un llibre oportú, ha arribat abans que s'acabi el centenari, per tant estem en el centenari de l'Assemblea del 17 i estem en unes circumstàncies, diguem-ne, que la història no es repeteix, però diguem que el 2017 també és un any interessant i que segurament els historiadors en diran coses. I algú ha fet comparacions entre el 1917 i el 2017, però això en tot cas ho deixem per la presentació. Per mi és un plaer que vinguin dos recercadors vinculats al GRENS, al nostre grup de recerca en Estats, Nacions i Sobiranies, el David Martínez Fiol i el Joan Escúlies, i com que sé que els ha agradat la investigació i que aquest llibre té unes 190 pàgines de molt amena lectura, l'he feta i us ho garanteixo, vull dir, no sé què explicaran amb l'altre, que publicaran en castellà que té 600 pàgines, però quan el tinguin els tornarem a portar si es deixen i que ens ho expliquin. Però els dono la paraula al David Martínez Fiol i al Joan Escúlies, que són dos molt prolífics historiadors que publiquen moltíssim i ho dic de manera absolutament positiva, i com que ells són els protagonistes els dono la paraula i que ens expliquin aquest llibre i el que els sembli convenient. Moltes gràcies. Bueno, començarem pel més fàcil, que és explicar com va néixer el projecte, i el projecte va néixer com totes les coses. Venia 2017, venien 100 anys, ens vam dir, com ja havíem fet lo de la Primera Guerra Mundial 2014, doncs posats a commemorar i a posar-nos una excusa per escriure alguna cosa, vam dir la crisi del 17. Ens vam plantejar també, bueno, en principi la cosa va començar circunscriure-ho estrictament a Catalunya, no? I progressivament, a mesura que anàvem escrivint, ens va sortir un llibre molt gran, que és el que sortirà a l'Espola de Plata, sí? L'Espola de Plata, quan en lliurem les galerades. I a conseqüència del llibre gran, en Jaume Sobreguès ens va derivar a la idea primigènia, no? Que era, en lloc de aquell mamotreto que li havien presentat, diu, per què no torneu a la idea inicial i feu allò, l'Assemblea de Parlamentaris, 1917, estem aquí a Catalunya, estem en el context que estem, i aleshores, doncs, bueno, allò serviria per commemorar, entre cometes, la idea de commemorar els esdeveniments del 1917, i al mateix temps allò té, certament, no és igual, però té aquells punts que dius, bueno, allò, hi ha moments en què hi ha més que coses, discursos o retòriques, que dius, en 100 anys no han canviat, no? I bé, allò, aquesta és la gènesi del llibre. El que ens hem plantejat amb la idea fonamental que estem explicant és que el procés de l'Assemblea Parlamentària, resumint molt, és un procés de reforma, és una proposta de reforma de l'Estat espanyol, que és, d'una banda, procés de reforma, segons com es parla també de procés constituent, segons com es parla de la construcció d'una república, i al final el que tens són un munt de dinàmiques que allò es solapen entre si, a vegades van juntes, a vegades es separen, etc etc. Tenim allò, la dinàmica més obrerista, més sindical, per dir-ho d'alguna manera, la dinàmica més dirigida per la Lliga Regionalista, i després allò, les dinàmiques de republicans, catalanistes, que ara vinc, ara no vaig, ara me'n vaig amb un altre, etc etc. Allò,
fent, hi ha un cert papalloneig, no?, d'alternatives que, diguem-ne, allò, es van alimentant i a vegades allò curtocircuitant mútuament en funció dels interessos del moment. En el tema de l'Assemblea de Parlamentaris, la idea és una mica, i recollint part dels discursos actuals sobre legitimitat o no legitimitat, l'Assemblea de Parlamentaris hi ha un moment donat que es defineix com les verdaderes corts espanyoles, no?, i catalanes, com dient, allò, davant d'un Parlament que no funciona, l'Assemblea de Parlamentaris és l'autèntic Parlament. No? I diguem-ne que, en aquest sentit, la clau, si ens cenyim a l'Assemblea de Parlamentaris del tema, és el joc de legitimitats, no?, que s'intenten establir. És a dir, quan ara estem dient qui és demòcrata i qui no és demòcrata, i aleshores es fan mil definicions sobre què és democràcia des d'un costat i des de l'altre, aquí el discurs, en un moment donat, es concentra en la idea de les legitimitats sobre què és un verdader parlament i què és un verdader parlament. No? A partir d'aquí, els dos verdaders parlaments intenten qüestionar-se mútuament, fonamentalment l'Assemblea de Parlamentaris, i després ja ve tota l'evolució per la qual, com intenta ser un procés de reforma a l'Estat, l'Assemblea de Parlamentaris comença a Barcelona i deriva a partir de la tardor a Madrid. Madrid es converteix allò en el centre a partir de la tardor de tot aquest moviment, i la incorporació de ministres propers al regionalisme i alguns al republicanisme nacionalista, com Felip Rodés, al govern central, doncs és interpretat per uns com la gran victòria de l'Assemblea de Parlamentaris, i per un altre, doncs, com totes les coses que passen, es converteix en una traïció. El que passa és que sí que jo voldria destacar, que és important, de tot aquest joc que s'estableix sobre la legitimitat d'un Parlament o la legitimitat de la proposta de Parlament enmig d'aquests processos constituents que no se sap si acabaran república, república coronada, monarquia republicanitzada o es quedarà tal qual, és el context internacional. És a dir, l'Assemblea de Parlamentaris jo crec que no s'entén tampoc si no pensem en el que està passant arreu del món, i tenim la Primera Guerra Mundial, tenim que prèviament, des de l'inici de segle, hi ha tota una concatenació de revolucions on la idea de república hi és molt present, entenent el concepte de la idea de república no només com a un sistema polític, allò que ha de ser un estat sense rei i amb un president, sinó entenent el concepte de república com a sinònim de democràcia. No? I aleshores això és el que permet, no?, que en els diferents aquests processos revolucionaris que es donen arreu, el fet de que els processos puguin acabar allò generant un estat republicà stricto sensu o generant una reforma d'un estat monàrquic que sembli república, no?, doncs, diguem-ne, la idea, com deia, de republicanisme no és necessari que sigui l'estat republicà. I aleshores, en aquest sentit, tenim com a precedents la revolució portuguesa, la revolució mexicana, la revolució xinesa i allò, les diferents revolucions gregues, les diferents revolucions russes que es produeixen al llarg d'aquests primers 20 anys del segle. I en aquest sentit, tant l'Assemblea de Parlamentaris com les propostes de vagues generals de revolucionàries, de socialistes, republicans, els mateixos anarcosindicalistes, no? el que estan fent és jugar amb aquesta situació internacional, i hem de veure també tot el procés que es produeix aquí, Catalunya i Espanya, com a part de tot aquest fenomen de caràcter global. És a dir, dit d'una altra manera, el que passa el 1917 a Espanya no és una cosa molt particular, sinó que és allò, diguem-ne, un símptoma d'un fenomen general, i que la guerra el que fa és, per dir una manera, disparar-ho més. És a dir, la Primera Guerra Mundial, no?, jo he treballat bastant, és interpretada
des de molts sectors d'arreu d'Europa i també del món, no?, com una gran oportunitat de transformació social i política mundial, no? I aleshores cal entendre també que les coses que estan passant, allò com tot el procés, diguem-ne, allò revolucionari grec el 1917, tot el que està succeint a Rússia el 1917, el que està succeint a Suècia el 1917, i el que està succeint aquí és part del mateix. Fins i tot aniria a dir que el que passa el 1916, un any abans, a la pròpia Irlanda, dins del Regne Unit, forma part també de tot aquest ventall de canvis, de tensions, d'anhels de reforma, etcètera, etcètera, no? I on es combina, òbviament, no només el discurs social, sinó que està tot carregat, no?, en totes les alternatives, fins i tot la dels bolxevics, de profundes connotacions nacionalistes, ja sigui a nivell de revolucions nacionals de gran estat com de revolucions nacionals, no?, a nivell d'aspiracions o autonomies o estats o petits estats, etc. I aleshores, doncs, bueno, això és el que explicaria també que tot el tema de l'assemblea de parlamentaris i el que hi ha al seu entorn, no?, les diferents alternatives, el que està succeint el 1917 en general a Espanya, en realitat veu de tot, és a dir, veu de revolucions socials obreres, de revolucions democràtiques, polítiques, de revolucions nacionals, i es genera aquí un gran còctel, no?, que dona pas al que expliquem. En aquest sentit, no ho acabem tot amb la finiquitació de l'assemblea de parlamentaris, sinó que ens anem una mica més enllà. De la mateixa manera que el procés actual és un procés que allò igual se li veu al començament però no se li veu al final i dius, ostres, quant dura, no? La crisi del 17, que molt sovint nosaltres la situem estrictament al 1917, per nosaltres, diguem-ne, allò s'estira allò com un xurro fins 1918, i fins i tot podríem plantejar que les diferents tensions socials que es produeixen allò fins al 1922, no? Parèntesi, després vindria la dictadura Primo Riverista, però en certa mesura els fenòmens com el pistolerisme, etc, etc, seria allò conseqüència d'un procés, si el podem dir així, mal tancat, després de tot el que ha significat 1917, el final de la Primera Guerra Mundial, la campanya autonomista, que pensem que és allò un capítol de la pròpia crisi del 17, allò que s'allarga tota la campanya a finals del 18, començaments del 19, i aquesta campanya autonomista, que queda també allò com col·lapsada per la qüestió social. La qüestió social, en certa mesura, és, diguem-ne, una expressió, no?, de tot aquest procés, i per tant, no?, el que havia estat unes propostes que sí, que es concreten en el 17, però que diguem-ne que s'estaven dibuixant ja des d'abans del començament de la guerra, fa que tot plegat, no?, sigui, allò, situem crisi del 17, però que en realitat és un procés molt llarg, i que allò té diferents parades a posteriori, com pot ser allò, el triomf d'una alternativa, diguem-ne, de dreta radical, podria ser la dictadura de Primo de Rivera, com després la contraproposta dels derrotats del 1917, que acaben triomfant, doncs, bastants, uns 15 anys després, el 1931. Vull dir, en aquest sentit, no?, tant la dictadura de Primo com la proclamació de la República, diguem-ne que serien allò les dues alternatives que durant la crisi del 17 han anat pol·lulant per allà i que han anat dient la seva i que han tingut la seva proposta i les seves ganes d'allò d'imposar-se, fins i tot podríem dir allò agafant el tema de liadòfils i germanòfils, simplificant una mica, la proposta liadòfila seria la que es concretaria el 1931, mentre que l'opció
de la germanofília més autoritària, no? Es concretaria, i de fet hi ha molta gent de les joventuts maurines que entraria a la Unió Patriòtica, tot això es concretaria amb la dictadura de Primo, no? A grosso modo seria una mica aquest el missatge del llibre. I, bueno, li deixo la paraula al Joan. Vale. Bueno, només quatre pinzellades, perquè l'Eix ja l'ha explicat el David. Com el David us comentava, la importància del projecte està sobretot en la gènesi, que nosaltres com el vam plantejar, diguem. Nosaltres, al començament, com que havíem aplegat el seu llibre anterior dels voluntaris catalans, la meva biografia del Soler Pla i recerca que teníem feta posterior en el llibre dels 12.000 dels catalans de la Primera Guerra Mundial, de com havia anat allò, del mite, etc. Vam començar plantejant la successió d'aquell volum en clau catalana. Una vegada teníem ja bastant avançat aquest treball, vam posar en comú no només el fet que se'ns fes gran, sinó el fet que pensàvem que realment el que havia passat el 1917 no era només un tema català, sinó que era un tema d'àmbit espanyol, d'un tema que ocupava tota la península, que tenia a veure amb l'arc mediterrani, que tenia a veure amb el nord, que tenia a veure amb processos, sobretot d'urbanisme de les grans ciutats. I aleshores això és el que ens va impulsar a fer aquest salt, a fer un llibre més gran. El llibre que sortirà, no sé, potser en un mes i mig o potser en un mes, esperem que surti aquest any, en castellà, que comentava el David, es diu 1917, el año en que España pudo cambiar. I parteix de la idea que es preguntava Unamuno, es va fer una pregunta dient si Espanya en aquell moment podia haver canviat i es podia haver convertit en un govern parlamentari a l'estil de Suècia, per exemple. Ell deia que no, que això no era possible, i nosaltres, després de plantejar les 600 pàgines del llibre, la resposta és que sí. El que passa que fer això també implica una sèrie de història ficció, no? Però sí, hauria estat possible. Aleshores, per fer aquest llibre, del que aquest que us presentem ara, diguem, és un tast o un extracte o un aperitiu, vam anar a buscar les fonts. Realment hi ha hagut una feina de rastreig dels arxius comarcals o locals a Catalunya, de la informació que hi havia en aquests arxius del 1917, de la vaga de l'estiu, també del registre civil, comprovant nom per nom i fitxa per fitxa de defunció si els morts dels que parlava la premsa, diferents mitjans de comunicació del moment, eren reals, si el nombre de morts eren reals, perquè després vam trobar que hi havia gent que s'ofegava al port, que eren comptats com a morts durant els dies revolucionaris a Barcelona, etc. No? Per tant, hi ha hagut aquesta feina també d'arxiu. Ens vam plantejar un treball ambiciós, ja veurem si s'ha complert o no, per superar una mica el llibre el clàssic de La Comba, de la crisi de 1917, que no ens convencia. I aquest, en menor mesura, ve a ser com una rèplica una mica al llibre del Poblet d'aquell any 1917, d'alguna manera, no? Més modernitzat, diguem. Veurem si s'ha aconseguit el projecte, diguem. Després, una cosa molt, molt important a l'hora de treballar sobre aquesta crisi del 1917 és obrir aquesta mirada internacional, diguem, situar la crisi en el marc d'Europa i del món, que és una cosa que nosaltres, com a, ja des del temps de doctorants o de recercadors, l'hem après, crec, en bona mesura gràcies a l'Enric, no? A l'Enric Ocelai, que és el que realment ens ha fet reflexionar durant molt, molt de temps sobre aquestes mirades internacionals. Això no és dit perquè sí, sinó
perquè hi ha una bona part de l'acadèmia catalana i catalanista que estudia el catalanisme, l'independentisme, etc., que el que fa és simplement tenir la mirada posada en el foc petit, diguem, no? En Catalunya, i aleshores el que passa fora de Catalunya no importa, no afecta, no té, com si no tingués conseqüències. És una mica el que li pot passar a molts acadèmics que simplement miren el marc espanyol i no van més enllà de la mirada espanyola, en molts casos ni tan sols tenint en compte el que passa a Catalunya, no? Hi ha un diàleg de sorts a nivell acadèmic també com a nivell polític. I aleshores volíem superar una mica això, i per això en el llibre, com us ha comentat el David, doncs es parla de Rússia, es parla de Suècia, es parla de molts processos revolucionaris que afecten, que són mirall i contramirall a la vegada, que es van alimentant i retroalimentant a l'hora de saber-se uns dels altres. No perquè hi hagi molt interès, perquè aquestes mirades externes dels nacionalismes, dels moviments revolucionaris, no són tant per l'interès que genera allò que passa a l'exterior com per intentar explicar als propis allò que estàs intentant fer. I aquest era una mica l'objecte del llibre. I una vegada teníem fet aquest llibre més gran, ens vam trobar amb aquesta proposta d'en Sobrequés, de tornar a l'àmbit petit, diguem, per parlar només de Catalunya, no? Que en aquells dies. Encara que l'altre sigui molt més llarg, quan arribi el moment us animo també a intentar de llegir-lo, saltant-vos tot allò que vulgueu, però també pot ser interessant aquesta mirada, sobretot pels paral·lels que hi ha amb l'actualitat. No amb els mateixos protagonistes, però com fa un parell de dies, em sembla, l'Agustí Colomines feia un article al Nacional parlant d'aquest llibre i posant-lo en comparació amb l'actualitat, doncs crec que sí que ens serveix una mica per veure les coses que no s'han resolt i unes certes dinàmiques de fons que, sense ser exactament les mateixes en els mateixos actors, sí que tenen un drink similar i que donen que pensar en coses que la política espanyola i catalana doncs no ha resolt i com un hàmster va donant voltes a la roda. La Catalunya rebel, que és aquesta cua del títol, remet sobretot al tema de Macià, precisament per al tema de l'assemblea, bueno, del moviment que va moure Macià enmig de l'assemblea de parlamentaris amb aquesta idea d'Irlanda de fons, de l'alçament de Pasqua. I jo crec que també aquest títol, no el vam triar nosaltres, no, aquest títol? Era un altre, no? Perquè... I aleshores, allò, vam assumir, bueno, vam trobar les referències. No? Això també diu molt de... No sé què el va suggerir, no cal que diguem, no, qui el va suggerir, però també diu molt d'aquesta visió catalanista. No, ens van suggerir la Catalunya sobirana, i jo he pensat, bueno, 1917 la Catalunya sobirana no, però sí que és veritat que agafant allò, el llenguatge del moment, on la idea de la rebel·lió, etcètera, etcètera, hi era present, i en la mesura també que tu miraves comentaris del que seria de... els ministres de governació que parlaven curiosament de rebel·lió, de sedició, etcètera, etcètera, doncs el concepte, i clar, el títol està abans, no?, de que realment el fiscal Maza els hagi acusat de no, rebel·lió. Jo... Però vull dir que era curiós que conceptes com rebel·lió i sedició surten sistemàticament a la premsa i vam dir, bueno, pues, allò... La Catalunya rebel tampoc és allò una mentida, perquè en realitat de rebel·lions n'hi havien moltes, no? No només de caire catalanista, sinó que a l'art mediterrani genera un munt de allò. Surten perquè sempre, d'alguna manera, també en aquest moment, a Catalunya arriba a ser l'excusa per tapar el que són més moviments de fons per vestir aquest parlamentarisme possible que intenta impulsar l'Assemblea de Parlamentaris. Em referia al títol al fet que dintre de l'espectre de polítics que tenim, n'hi ha uns que posen molt més
a la tropa, Macià és un d'ells, i per tant doncs, la gent té tendència, des del catalanisme, a parlar molt d'aquests noms en moments que potser no són tan importants i que, per exemple, una referència a Cambó en el títol, doncs que potser hauria estat més pertinent, des de l'àmbit catalanista no és tan benvingut, no? Perquè Cambó doncs, és anatema. No? I això volia dir en el tema de la Catalunya Rebel. Bueno, no sé si cal, si parlem més o si tenim, si teniu preguntes, no? Sí, millor que parlem entre tots. Quin era el títol que vau posar? No, aquest. Vull dir que el fet de la Catalunya Rebel... No, l'alternativa era, o sigui, el que ens havien... Bueno, de fet, és una cosa més tonta, és a dir, a la factura, quan em van enviar la factura, perquè la fessin, posava allò... Bé, nosaltres havíem posat l'Assemblea Parlamentària de 1917 i el subtítol més imbècil del món. Allò quedava molt d'estudiant, que era i les seves conseqüències. Clar. Però bueno, no, i el seu context. I aleshores, a l'hora de fer la factura, va aparèixer i la Catalunya Sobirana. Però aleshores jo vaig pensar, dic, ostres, clar, no. És un concepte molt del 2017, però no del 1917. I aleshores li vaig comentar amb ell, dic jo buscaria algú que sense trencar l'esperit no, del que se'ns proposa sigui adient el que estem explicant. No? I aleshores, diguem-ne, sí, que el títol així... Només cal veure qui surt a la portada del llibre. Surt Macià a la portada del llibre. I Macià no és el centre de l'Assemblea de Parlamentaris. És una opció tangencial. Però això té molt a veure amb aquest imaginari catalanista, també d'avui, de qui ens interessa i qui no ens interessa, qui a lo millor feia bona política o feia política en un moment determinat i en canvi qui ha d'aparèixer en un altre moment en el llibre. És això el que volia dir, més enllà d'aquest títol. No? Què més? Sí, clar. Sí. Per això anava a dir, sí. Sí. Si vols, t'afegeixo una cosa més. Té més delicte encara. Quan vaig anar a l'Ateneu, perquè havia fet unes xerrades sobre el tema i els hi vaig portar el llibre, no? Estaven casades i tal, em diuen, tu ja t'has adonat de Can Borja de Riquer va fer la conferència amb aquest títol i va dir, no fotis, no tenia ni idea. Sí, ha estat, de fet, allò, també un cúmul de despropòsits, no? En fi, és comentar això.
Sí, sí. Totalment. Sí, sí. Totalment. Bueno, anaves a parlar, Enric? Després, en tot cas, contestem després tot així. Amb una cosa, Marc, diguem-ne, que jo t'he provocat a parlar, per tant, no critico el que dius, però 14 anys no són el mateix que... bueno, pot ser sí, 14 anys i 5 anys de tot el que dius. Però hi ha un factor que a mi em sembla molt important, no és un factor català, però sí és un factor que condiciona molt a Catalunya en el context anys 0, anys 20, que és la xarxa. La xarxa és civilitzat a vista d'art, ja sense veurem què passa, però és civilitzat per al felipisme, els socialistes que desmunten els governs militars de província i desarmen el grupisme gràcies a missions estrangeres per a oficials i també igualment per a tropa que ofereixen promoció, a part de que caldria entrar en el joc de forces armades i exèrcit, com a diferència. És a dir, per a mi és una gran diferència. Per a mi, allò, diré una cosa escandalosa, però si haguéssim d'intentar trobar un bri d'optimisme a les circumstàncies actuals, que a mi és molt difícil, diria que és l'absència de l'exèrcit. És a dir, que pel moment la repressió que el govern Rajoy, el conservador, fent analogia, llenguatge de l'operació no serà, ha actuat amb l'amenaça de la policia i a través del tribunal. Però no amb l'exèrcit com una força alternativa al propi estat, que és el que condiciona els fets, almenys entre 1917 i 1923, o fins a 1931, o fins a 1936. Bueno, aprofito. 1917, les classes mitjanes, poques. I, per tant, la diferència amb l'actualitat. Les classes mitjanes actuals, home, 200.000 funcionaris de la Generalitat són molts. I jo crec que és un dels allò, pesos pesants del que seria el processisme en l'actualitat. I jo crec... I no s'ha de menys tenir, és a dir, quan es parla de... d'una intervenció, és a dir, quan es parla de la intervenció de l'autonomia, jo crec que algú deu ser intel·ligent en el govern central que ho té clar, que diu, a veure, és que l'administració de la Generalitat, és a dir, la Generalitat des de l'any 1980
diguem-ne, que ha fet estat, que és un dels discursos que fins i tot als anys 20 i 30 s'utilitzaven molt. Bueno, als anys 30 jo recordo el llibre de Soldevila d'Història de Catalunya que treu, no sé si és l'any 33-34, s'està referint a parlar de mitjà d'estat català, i és una mica la terminologia que s'està fent servir als anys 30. Aleshores, aquesta idea de fem estat, jo crec que el pujolisme i després el maragallisme el sosté, i que jo crec que l'independentisme renovat que apareix als 2010, no? Diguem-ne que segueix aquesta idea. El tema de l'exèrcit, jo és que crec que la dinàmica política espanyola actual, al final hem vingut al present, la dinàmica política espanyola actual, jo crec que jo la meva tesi sempre ha estat amb el discurs de, per un costat tenim l'exèrcit, però no ens hem d'oblidar de que l'altra alternativa corporativa a l'exèrcit era el món del dret, no? És a dir, del dret, la justícia. Aleshores, durant molts anys, diguem-ne, a base d'allò suspensió de garanties constitucionals, ara és retornat al primer terç del segle XX, diguem-ne que la justícia queda molt militaritzada, és a dir, és l'exèrcit el que, diguem-ne, es fa amb el garant de la unitat de la pàtria. Jo crec que si alguna de les coses que la Constitució actual, diguem-ne, està desfasada, és que no és l'exèrcit el garant de la unitat de la pàtria, sinó que és, diguem-ne, la justícia. I això no ho diu la Constitució, però diguem-ne que en els discursos i en la trajectòria que ha pres l'estat espanyol en els últims 40 anys, diguem-ne que el que ens hem trobat és com l'exèrcit, primer amb els socialistes, després l'Aznar fulminant-se el servei militar, de tal manera que et deixes l'exèrcit sense... És a dir, jo, el padrí del meu gran va fer la mili just amb el 23F, i el 23F va mobilitzar els quintos. Ara, l'exèrcit a qui mobilitza? És a dir, no té massa per moure gent i anar a ocupar coses. Per això s'explica que el protagonisme de l'1 d'octubre el tingui la Guàrdia Civil i el tingui la Policia Nacional. En part, tampoc és que quedava lleig, no? Treure l'exèrcit, queda lleig treure l'exèrcit, però és que tenen possibilitat de treure l'exèrcit. I aleshores el que tens, no, és una judicatura que ha tingut tant a la dreta com a l'esquerra jutges estrelles, no? Una carrera de dret que té allò molta demanda, jo ser advocat està la mar de bé, i en un moment donat el que ens trobem és que allò, quan estem dient la judicialització de la política, és que, ull, és que el que abans eren els militars, ara són els jutges. I aleshores, clar, quan tu vols civilitzadament donar un cop de mà, un cop de timó a una situació política, ja no recorres a l'exèrcit. Per què? Però... És un cos inerte. Aleshores, és a dir, queda estètic per enviar-lo a Bòsnia, a Afganistan, allò, a fer tasques humanitàries, però ja no l'utilitzes per donar cops d'estat ni per reprimir a ningú, i ni ganes. Però sí que tens, amb la lògica del discurs de l'estat de dret, que és una expressió fantàstica que serveix per un Barrido, per un Cosido i per un Fregau, no? Tens els teus jutges quan manen uns, els teus jutges quan manen uns altres. I ja està. I aleshores resulta que... Però això ha estat sempre així. El que passa és que en la dinàmica actual, no? De sobte hem dit, la justícia a Espanya és un trunyo, no? És que és la dinàmica en la qual un cos corporatiu com el dels jutges, no? Té un pes brutal a la societat espanyola. I a més afavorida, no? Pels partits. Abans podies muntar una conspiració i deies, a qui puc comptar de l'exèrcit, no?
pues el cos d'artilleria o el cos del no sé què. Ara no, ara dius, a veure, per muntar un pollastre, en qui puc comptar? Doncs allò, amb jutges per la democràcia o amb l'associació conservadora de jutges? A veure, podem escollir, no? I després les associacions o els col·legis d'advocats més locals, el col·legi d'advocats aquests en serà més o menys allò, fidels a nosaltres o estaran dividits o estaran partits? I en el fons, si ens estem fixant, tot el procés ha tingut per sobre, no?, un debat jurídic tota l'estona, no? Que si mirarem a la Unió Europea, que si mirarem aquí, uns i altres. I tot sempre fonamentat en un discurs jurídic en el qual després utilitzes els jutges, siguin del costat que siguin, com vols. Perquè el que estàs intentant és que la teva opció política tingui un fonament jurídic que, quan dius, tinc un fonament jurídic, sembla que sigui com una Bíblia. I aleshores aquesta és la idea, és a dir, la transició a la democràcia, no? el que acaba provocant és allò, la desaparició de l'exèrcit com un cos polític, no? A tenir en compte per emergir, no? Un altre cos corporatiu que és el que realment acaba substituint els militars, és a dir, els cops de... Per això dir... pot quedar raro, dius, és que és un cop d'estat el que ha fet el govern central. Bueno, vull dir que hauríem d'entrar als propis historiadors a redefinir una mica més seriosament com ho diríem, no? Però jo crec que el concepte que podríem utilitzar és el d'intervencionisme de la justícia en el món polític, però partint de la base de que no tota la justícia és conservadora, n'hi ha de conservadora, n'hi ha de progressista i n'hi ha de molts colors en funció de les hegemonies polítiques que generes en els parlaments. I la força del Parlament, tenir una majoria, no?, et permet redissenyar un cos jurídic determinat. I jo crec que hi ha sectors que no s'ho curren, no? És a dir, el món conservador s'ha treballat bé el món jurídic i jo penso que el món no conservador, si el joc polític anava per aquí, no se l'ha treballat tan bé. I aleshores, doncs, bueno, és la visió que tinc. I en tot cas, veient com funciona, és tot... Són els nous espadones, són espadones con togues. Lligant les dues intervencions, clar, l'exèrcit, és a dir, és això mateix, però és que l'exèrcit no ha calgut, perquè donar-li la volta amb el discurs que habitualment es fa d'enriure-se'n del vaixell del Piolín, amb el vaixell del Piolín n'hi ha hagut prou. És a dir, les classes mitjanes actuals tenen massa a perdre per fer l'irlandès, diguem, no? Per fer aquesta història de l'alçament de Pasqua, per exemple, no? No estan tan apurats. La societat no està militaritzada o no té armes a l'abast com a començaments de segle. Qui a començaments de segle tenia possibilitat d'aquestes armes, més o menys, eren precisament els que deia l'Agustí, no? Que són els que ara no estan per la labor, per dir-ho d'alguna manera. Ara per tens tant, els bufets d'advocats. Sí, però vull dir que en el tema aquest, per exemple, en el cas del Macià mateix que surt aquí, com ja havia sortit a la tesi de l'Enric, quan intenten, en els anys 20, intenta vestir el tema d'estat català i queden, no, a les muntanyes per fer exercicis, els tios es queden a dormir a casa o es queden amb les seves senyores al llit, perquè no estan per anar-se'n a Montjuïc o a Vallvidrera el diumenge a fer exercicis militars, no? I ara és una mica el mateix, és a dir, el que hi ha al carrer d'aquestes mobilitzacions és fruit, d'alguna manera, dels moviments de Barcelona 92 amb les cartolines i les samarretes, etc. Però la cosa es posa seriosa, aquest gruix de classes mitjanes actual té massa a perdre i una cosa és sortir un dia puntual a fer uns exercicis de colors a la Diagonal i l'altra cosa és estar disposat a proclamar una república i després a assumir els costos a tots nivells que pugui suposar el manteniment o l'intent de manteniment d'aquesta república. Això és el que canvia més, diguem, dels dos moments, diria jo, d'un segle
d'un segle a ara, no? A part d'aquesta presència, és a dir, a l'exèrcit no el necessites, perquè amb aquesta intervenció i amb la policia n'has tingut prou, com a mínim de moment, per desarticular el que podia semblar, no? Si la Generalitat hagués volgut, hauria pogut treure els Mossos d'Esquadra a defensar la gent l'1 d'octubre. Sabria... I són armats. Sí, dir... però segurament no tots els Mossos estan no, no, pel és tema. Igual, és igual, tampoc tota la Guàrdia Civil va estar a favor del cop d'estat el 36, ni tots els militars van estar a favor de no sé què. És a dir, és igual, només que hi hagués hagut dels 17.000 Mossos d'Esquadra, només que n'hi hagués hagut 7.000, posem per cas, que haguessin estat disposats a acceptar l'ordre del president de la Generalitat defensant a la gent en contra de la policia, això hauria acabat a trets. I per tant, aleshores ja no estaríem parlant d'això, sinó que estaríem parlant d'una altra cosa. Estaríem parlant de morts, estaríem parlant, no?, d'un moment dur. Aquesta també és una gran diferència en relació al 1907. El catalanisme, o una part, el més radical, estava disposat a agafar les armes per anar en contra dels altres. El 2017 no... Però veig... molt pocs, eh? Bueno, sí, clar, en grups, molt pocs. Eh? Els que ja coneixem, sí. Els que ja sabem tots. Molt pocs. No? Els que després van fer Prats de Molló i companyia. No? Però ara, que hi havia més possibilitats, fins i tot des d'un punt de vista logístic, per poder fer una cosa més sèria, per dir-ho així, ara no conec cap catalanista, per radical que sigui, ni que sigui d'arran, per dir-ho així, que estigui disposat a tal cosa. Llavors, això sí que és un gran canvi des del punt de vista... Sí, bueno, també estan com una puta cabra, però vull dir, em refereixo al gruix, no. Però perquè... tu creus que estan més... No estan pel tema, per un tema de pacifisme, que és el que vens a dir, o de democràcia, o perquè tenen massa a perdre? No, jo la veritat és que el perdre no perdre, perquè mira, jo la veritat és que crec que el dia 1 d'octubre, que entre altres coses plovia, i a la primera hòstia jo vaig pensar que tothom se n'anirà a casa, i no va passar això. De veritat és que no va passar, i tu vas a dir, veus com la gent es va resistir a tal cosa, molt a perdre o poc a perdre, diguéssim. No? Jo crec que hi ha una concepció, que s'ha arribat a la concepció que el valor, primer, la massa és important, és a dir, el gruix de gent al carrer és important, per això el concepte aquesta, els carrers sempre són nostres i tot aquest rotllo que tal, i l'altra, que està lligada amb el de la revolució dels somriures, que és un se'n pot enfotre, però que amaga una filosofia des del meu punt de vista. que és una convicció profunda que això és un combat democràtic i que l'única manera de resistir-se a l'estat espanyol és aprofundir en això, que és la mateixa lògica que ha portat a l'exili el president de la Generalitat. I jo crec que és per això que no s'utilitzen els Mossos d'Esquadra. És per això. L'ocupació que dieu, jo que treballo a l'administració, és en tota la regla, eh? És a dir, és un cop d'estat amb tota la puta regla, eh? Perquè va des de que t'obliguen a escriure en castellà els mails, perquè estan controlats des de Madrid i les comunicacions internes de la Generalitat, cosa que no havia passat mai, fins a que et controlen els diners i el salari de les persones i les subvencions de les persones. No és una cosa així... que passava per allí. Després, diguem, per no marxar del 1917, també hi ha una cosa vinculada amb el que comentàvem, que el 1917 i més endavant el 36, quan tenen la possibilitat i les armes, en García, Oliver, etc., estan pel mambo, i ara no. Ara el mambo és, farem el mambo, però és la verbena. I aleshores el 36 i el 17, si tenen la possibilitat, no. Això també canvia. Ara, una de les paradoxes de la intervenció del 155 a l'administració, jo que treballo en ensenyament secundari públic,
És que això que planteges tu, jo crec que succeeix, òbviament, en l'escalafó directe on estan intervenint, però curiosament, quan deien que l'ensenyament era doctrinament pur i dur i que és on s'havia d'anar allò a tallar de socarrel, curiosament, de la base suposadament adoctrinadora, allà no ha intervingut ningú, és a dir, no ha intervingut ningú. Diguem-ne que quan han vist que anar institut per institut, escola per escola, és un panorama allò inabastable, allò ha quedat erma. Allà sí, allà diguem-ne que la intervenció no es nota. És a dir, jo crec que han anat directament al que serien allò, els espais de responsabilitat, direccions generals, etc, etc, i allà sí, allà és on, diguem-ne, han marcat l'estil per la cosa. Per sota és el que demostra que malgrat tot el 155 té limitacions, no? I per això probablement dura 2 mesos en principi. Perquè, clar, clar, perquè si tu has de fer una intervenció en tota regla i has de baixar a les bases del funcionariat, necessites allò, portar 200.000 funcionaris més per controlar els altres 200.000 funcionaris que estan a peu de carrer. I això és, inabastable per, l'Estat. Vull dir, no, que, vull dir que... Però si amb menys ja tens uns resultats, no, tampoc no et cal intervenir molt més, a fons, no? És a dir, primer comences per poc i després tampoc no... Vas directe al que tu creus que és el teu enemic directe, que són els càrrecs, Perquè avui, per exemple, em comentaven, no sé si tu m'ho pots certificar, però, per exemple, un dels elements que han tret són els caps de comunicació dels departaments. En canvi, els caps de gabinet apenes els han tocat. Això em comentaven avui d'un departament concret, és a dir, han sabut on, anar, diguem, amb un, tema determinat, no? Després també em sembla molt interessant, amb el, paral·lel, diguem, el fet que Prat de la Riba, per exemple, és una persona que mor en un moment molt, que sap morir en un moment determinat, pobre, no? Sap morir, sí, sí, dit així, no? Sí, sap morir, o sigui, si hagués mort 2 mesos després, avalant la intervenció del Cambó en el, govern nacional o de concentració, avui el processisme, no? I el, Puigdemont, etcètera, no haguessin pogut projectar la seva imatge, tret estructures d'estat, etcètera, no? Perquè hagués quedat tacat per aquest intervencionisme que no ha quedat tacat. És el mateix que, el Macià, diguem, que també sap morir en un moment determinat, és a dir, abans de que, entri en contradicció el propi projecte d'Esquerra Republicana, etcètera, no? Són dos personatges que, moren en el moment en què, han de morir, encara que no ho triïn ells. I reprenent una mica del, 17 en comparació de quan deien allò dels 200.000 funcionaris de la Generalitat, en, tot el procés de l'Assemblea de Parlamentaris, de, reformes, de les associacions de funcionaris, el 1917 ni respiren. Primer, perquè el cos de funcionaris el 1917 és comparativament a l'actualitat molt reduït. I és un, cos molt, molt estatista, allò, i no, allò, les reformes que es proposen fins i tot els hi colpegen els seus interessos corporatius, per tant dius, bueno, pa què quiero jo una reforma si, me va perjudicar. En tot cas són allò, els interins pocs que n'hi havien, que aquests sí que podien dir, no, a mi ja m'interessaria, però clar, aquests no tenen però gairebé ni veu ni vots a les, associacions professionals poques que hi han de, la funció pública. Parlo de, del 17, evidentment. Després
allò, Correus és una altra història, no? Bé, menjant a part, però el que és allò, el funcionari allò clàssic, 1917, no d'això ens és. En canvi, ja dic, en l'actualitat, les classes mitjanes funcionarials jo crec que són de les més implicades en el tema. Jo voldria afegir un altre tema. Quan diem que allò de l'actualitat és estrictament català, jo crec que s'ha vist forçosament català, en el sentit de que jo crec que inicialment, quan comença el 15M, sí que, és a dir, la mesura que definim el procés, el processisme actual, com que surt de les bases, no? I es diu, no, és que des de Madrid no s'entén que no és un tema de Puigdemont tal, sinó que una mica allò, han posat cara a un moviment que surt de les bases. Jo sempre dic que el processisme català és, per d'una manera, les restes, no? En tot el respecte, del que havia estat el 15M a tota Espanya. I un 15M que portava a les seves esquenes tot un discurs allò republicà, no? En un moment en què la monarquia, la institució monàrquica, estava molt castigada per tot el tema allò de les caceres d'elefants, l'Urdangarín i companyia, i que la imatge del... Bueno, i a més s'havien desvetllat allò, o donant més propaganda a totes les infidelitats del rei Joan Carles i tot el pitjor que poguessin tenir, i que els diferents moviments, i en tot cas allò Podemos, que anava aglutinador d'aquestes coses, quan els hi fan el canvi de rei, pum, es queden com autocol·lapsats. I coincideix en un moment en què Podemos, a més, està intentant jugar la carta com a partit polític seriós, i a més, clar, els hi fan el canvi de rei de tal manera que curtocircuiten tot el discurs republicà. Aquí, en paral·lel, es produeix la famosa història del Parlament, no? Les pintades a les gabardines dels diputats, etc, etc. I aquí continua, no? I enmig de la crisi s'acaba convertint, no? En un procés en el qual jo crec que té continuïtat, perquè aquí, malgrat tot, en clau, diguem-ne, més local, el discurs republicà no és mort. I dius, ostres, ens ha fallat el discurs republicà a nivell d'estat, doncs, si no tenien República Espanyola, jo crec que això s'ha produït, i és un fenomen bastant ampli, fins i tot l'Alberto San Juan, el concepto és el concepto, no? De la pel·lícula aquella, com es deia. Jo no estic molt d'acord amb això, eh? Bueno, però... I aleshores jo crec que, ho dic en el sentit de que existeix un independentisme que no és estrictament nacionalista, i que jo crec que ha trobat, si no ne vero ben trobat o no, ha trobat la idea d'una república catalana com la solució republicana a una solució republicana espanyola que no ha existit. No? O com a mínim fins a l'actualitat. Ho dic perquè, en el fons, el discurs identitari dins del que seria l'independentisme, hi ha molts sectors que no estan utilitzant el discurs identitari. Jo crec que és molt important, i que és una de les altres coses que no s'ha entès per part del govern del Partit Popular, jo crec que no ha entès el Partit Socialista, i jo crec que és un tema que ha desesperat a Pablo Iglesias. Vull dir, les seves pujades i baixades en tot el tema, no?, venen perquè, en el fons, no?, l'independentisme en aquests moments té públic seu. Aquí, tornant al 1917, els propis separatistes són molt conscients que, malgrat el seu moviment estigui dintre de tot aquest gran moviment de l'Assemblea de Parlamentaris, el fet que l'epicentre, almenys momentani, sigui Barcelona, o es vegi com a Barcelona i que no sigui Madrid, tindrà les seves conseqüències, perquè serà equiparat
tot a un moviment separatista, que és això que dèiem de la sedició, de posar els sanbenitos, etc. No? És a dir, que ells, en certa manera, també alguns d'aquests sectors separatistes catalanistes del 1917 haurien trobat més encertat que aquestes assemblees de parlamentaris s'haguessin donat a Madrid, perquè així aquest discurs s'hauria pogut rebatre, que és el mateix que si el 15M comença a Madrid, comença a Madrid i per tant no es pot veure com un moviment independentista. Però, en canvi, quan hi havia gent a Plaça Catalunya amb les tendes de campanya o fent les assemblees, etcètera, etcètera, aquí de l'independentisme hi havia un discurs que era de dos vies, diguem, era això no va amb nosaltres, o hi havia un altre discurs que era nosaltres hem de participar també aquí perquè aquesta via del 15M tingui un component catalanista també. Això jo ho he sentit, és a dir, que no és una cosa... Doncs, el 17 hi ha aquest interès també per dir, bueno, això és una cosa a nivell de tot l'Estat i no només focalitzada a Catalunya. Digui. Vale, doncs... I a mi m'agradaria, ja que estem dient diferències entre 1917 i 2017, ha sortit l'exèrcit, ha sortit el funcionariat, jo crec que hi ha un tema que hi ha molta diferència, una gran diferència, que és el sistema educatiu. Crec que, em sembla que era Rovira i Virgili, en un llibre que citeu aquí a la bibliografia, La nacionalització de Catalunya, em sembla que és un llibre del 14 o del 16, no sé, cito de memòria. En aquest llibre, Rovira i Virgili, fixant-se en el cas txec, diu, compte que si no controlem el sistema educatiu no farem res. I em sembla que és una mica la diferència que hi ha ara. Ara portem, quan mor Prat de la Riba, portem 10 anys de catalanisme institucional construint la Biblioteca de Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans, tota la xarxa de biblioteques, tota la xarxa d'escoles de la Mancomunitat, però això és incipient, porta 10 anys. Ara porta 40 anys i crec que això es nota. Vull dir, els rètols estan en català, la gent escriu més en català i està molt més normalitzat el català, molt més que l'any 1917, no? O fins i tot Ors a casa parlava en castellà. Vull dir, jo crec que és una gran diferència, no? Que està molt més desenvolupat la presència de l'idioma en institucions i en el sistema educatiu, no? Crec que és una diferència molt gran a l'hora de vehicular una rebel·lió que pugui tenir com eix la identitat catalana, no? L'altra cosa que us volia preguntar, també ho he vist a la bibliografia, que citeu un llibre sobre Sánchez Guerra. Jo tinc una fascinació per dos personatges que m'interessen molt, que són l'Alcalá Zamora i Sánchez Guerra. Sánchez Guerra, que és un senyor de la Segona Restauració, que era periodista, arriba més o menys una mica més tard, és l'últim president conservador de la Restauració abans de Primo de Rivera, i l'any 30 s'entrevista amb Macià per muntar un pollastre a Barcelona. I després va a veure els empresonats, va a la presó a veure els empresonats, no? I després fa un partit de dreta republicà. I us pregunto, ara que faig una cosa que a mi no m'agrada que em facin quan estic aquí, no aquí, que és fer presentisme. No? Vosaltres veieu que hi hagi algun Alcalá Zamora o algun Sánchez Guerra actualment a Espanya? O no? No hi ha cap mena de reformisme conservador? Cap possibilitat des d'aquí. Contestes? Simplement per incidir en el mateix tema, que és algú de vosaltres, quan jo he arribat, ha comentat que s'ha intervingut l'Ajuntament de Madrid de Carmena. Sí. Va haver-hi molt de soroll... fa 10 dies, a partir del moment que es convoca el 155, que ara a veus de figures, en algun cas oficials del PP, pensant en Castella-La Manxa, però també a Navarra, també a Euskadi, de cridar a l'aplicació del 155 en altres espais. I existeix una certa inseguretat respecte a una reforma radical de l'Estat de les Autonomies, no feta legislativament des de les Corts i en ple diàleg, sinó fet de manera més executiva i aprofitant els recursos que dona l'Estat de Dret, entre cometes. Per tant, afegeixo això a la pregunta de Navarra, doncs, per situar-ho. Bueno, és que sou... Sí, vols contestar-ho tu?
Bueno, contesto el del sistema educatiu, que ho dic per... ho tinc així per la mà. Sí i no, i t'explico. Malgrat, jo sempre insisteixo, malgrat les acusacions aquestes d'adoctrinament, etc etc. A veure, el Vallès Oriental, el Baix Llobregat, ho pots explicar en arameu, en hebreu, etc etc. Allò, i demà, mira, demà al meu institut, Mollet, a l'1 d'octubre va haver una participació del 30%. Vale? És relativament reduït comparat amb les xifres que suposadament es donen, no? Del 30%. Demà aniran a la vaga tot l'institut. Tot l'institut. I a la sala de castigats avui estaven cantant a l'himne espanyol. Vull dir, t'ho dic per relativitzar de que si en el 1917 no hi havia un sistema educatiu, allò, diguem-ne, nacionalitzador, i ara sí. Dius, sí, però no. És a dir, els repartiments professionals, socials, és a dir, els mapes electorals i els mapes de distribució dels catalans, si ho circunscrivim a Catalunya, no? Segueixen sent allò, molt compactes. És a dir, els meus alumnes, no? Jo, per exemple, a Mollet els dic, podeu escriure en castellà, si voleu, no hi ha problema. I malgrat tot, t'escriuen en català, perquè el llibre està en català, perquè què és el que passa? Que en el fons són uns analfabets i no saben ni en català ni en castellà. Parlem allò d'un centre que ha estat un centre d'FP, etcètera, etcètera, en una població allò molt castigada per la crisi, molt proletaritzada, i quan dic proletaritzada dic de proletaris allò de mileurisme cap a baix, no? Per això sí, amb una convicció nacional espanyola, per exemple, molt, molt aprofundida, i allà governen els socialistes. Fins fa poc, en coalició, em sembla que era amb el PDeCAT, que se'n van sortir del govern arran de l'1 d'octubre i tota la història aquesta. És a dir, malgrat tot, hi ha llocs que ni piquen pedra. I aleshores, per això relativitzo fins a quin punt, no? El sistema d'ensenyament jo crec que ha servit aquí, a Aragó i a qualsevol lloc, no? Per crear masses de gent escolaritzada que ja no les tens al carrer, no? I que no facin alguns el delinqüent. Ara, que això reverteixi el tenir... No, és que és així, és la realitat. Home, jo he tingut alumnes a la presó fa 2 anys, vull dir que... Aleshores... No, però vull dir... Clar, però el que et vull dir... El que et vull dir que en el moment en què ha aparegut el procés, no? Diguem-ne que el que és la propaganda d'un costat i de l'altre queda despullada, perquè en el fons, diguem-ne, les xarxes de sociabilitat que sempre han existit segueixen existint, malgrat l'escola digui A o l'escola digui B o estiguis allò, un poble de Zamora i tal, és a dir, allò, m'explico. Aleshores, jo no crec que l'escolarització hagi afectat el tema del procés. Sí que crec que en aquells sectors on hi havia una certa tradició cultural d'allò de que l'important és l'educació, no el treball, etc etc, doncs, i que és jo on crec, on han crescut les classes mitjanes funcionarials, no? I que jo crec que venien moltes de classes mitjanes ja existents, petites, i que moltes famílies proletaritzades es van convertir en classe mitjana, jo crec que d'aquí és on hem de trobar, no? Un gruix important de diguem-ne, de processistes, no? En el que l'escola no ha estat el camí de l'adoctrinament, sinó que ha estat l'instrument de promoció social.
Jo crec que és més aviat, no tant que t'inculquin un determinat tipus d'ensenyament, sinó el fet de que hi ha uns sectors, no?, que entenen, no ara, ja fa anys enrere, no?, al principi de la transició, i què passa, allò de pares a fills, que generen allò, una concepció de l'estudi com a via de promoció, que ara, diguem-ne, entra igual una mica en crisi per allò, els topes que ens estem trobant, l'administració no dona més de si, no? Allò, places de funcionariat congelades, etc, etc, allò, tenim, vamos a hacer Erasmus por esos mundos de Dios, etc, etc. Però les zones on ser FPero i la promoció per als estudis no es veu, no? No s'entén, no es comprèn, no es vol assumir, no? Doncs allà, malgrat tot, tens nuclis importants, allò, per utilitzar el concepte, d'unionistes, no? Però és així, Mollet, diguem-ne, és un mirall, és un reflex, jo crec que el Baix Llobregat és un reflex d'aquesta situació, de dretes i d'esquerres, o constitucionalistes, o com li vulguis. És que hi ha... Per exemple, el 1600 no hi havia 33. No, el que passa que hi ha... D'una banda hi ha estudis de gent no sospitosa dient que el grau d'incidència que té l'escola és el que és, diguem. És a dir, que en la transmissió de l'imaginari és molt més important a l'imaginari familiar que no pas al de l'escola. Això és així. I precisament... La imatge que tenim els profes és opèrrima. No hi havia TV3, però clar, en l'aspecte televisiu no hi havia La Sexta, no hi havia Antena 3, no hi havia Televisió Espanyola, La 2, Telecinco, etcètera, etcètera. No hi havia la mà de productes culturals que hi ha en castellà, que quan ets pare ets plenament conscient que entres a qualsevol lloc i tot ho trobes en castellà. És a dir, és molt diferent aquest tema. Després jo crec que en el procés i en el tema de la frase aquesta de tenim pressa, crec que una mica la pressa ve per aquí, precisament. És a dir, després d'aquests anys de pujolisme i de tripartit, hi ha un sector de la població que, més enllà d'aquests greuges comparatius amb Madrid, de la T4, dels Rodalies, dels ordinadors, etcètera, etcètera, després de les legislatures de l'Aznar, etc, etc, senten por al tema de la llengua, a la pèrdua de la llengua, vinculat també a aquests processos de globalització, als processos culturals, etc. I veuen també que aquesta escola que havia de nacionalitzar, teòricament, és a dir, el plantejament pujolista, era això una mica el que deies, no? És a dir, l'alumne entra i quan surt no és només un catalanet, sinó que és un catalanista, d'alguna manera, que és la imatge que es projecta des de Madrid, també, no? És a dir, l'alumne entra i esteu fabricant aquí catalanistes, que és el que et diu el David, que no és un tema cert. O sigui, la cultura del totxo, per dir-ho d'una manera, però fa més via que l'escola. Aquí hi ha la por, una part de la població, de que això precisament no ha tingut lloc. És a dir, que l'escola no ha fet aquest procés amb el gruix de població que l'hauria d'haver fet. I per tant hi ha aquesta sensació d'algú, d'alguna cosa s'està perdent. Hem d'anar ràpid perquè si no, amb 40 anys més, acabarem de perdre allò que ens queda. Aquest pànic s'ajunta amb tot el tema econòmic, diria jo. Llavors això és el pack complet, diguem, perquè l'imaginari familiar és més important que no pas el que transmetrin els professors a l'escola. Després, el que deia l'Enric, és que com em sembla que havíem parlat alguna vegada, el que passa que ens estan gravant i no sé si dir-ho, però això no, el catalanisme, talles, el catalanisme o ara l'independentisme és com una, i que em perdonin les senyores, és com una eina masculina, diguem, no? que es posa a to, però no acaba de trepar, per dir-ho així, no? És a dir, que és una primera minoria, és una cosa que agafa una força molt, molt important, però no acaba de donar el do
en el moment en què toca, perquè no té aquesta majoria, no la té encara, potser la tindrà, però de moment no la té. Aleshores, potser aquesta solució, si és que es pot parlar d'una solució i no entrem en un escenari com Irlanda del Nord, per exemple, de majories equiparables sense una solució viable, potser la solució no vindrà tant d'una figura a Madrid com d'una mena de pacte, això que comentàvem, no? Pacte Sant Sebastià, una mena de pacte amb els comuns, etc., per una reforma del règim, que és el que segurament després del 21D l'independentisme segurament veurà. És a dir, que potser hi ha d'haver un estadi intermig per provar de fer el que vol fer. Perquè aquest matí, a l'entrevista, per exemple, que li han fet a Catalunya Ràdio al, no sé si el president, el Carles Puigdemont, no? Que segons... segons el cartell de Catalunya Ràdio que he copiat aquí, segons la propaganda que hi havia a l'entrevista, el tuit posava al matí de Catalunya Ràdio: des de Bèlgica, Mònica Terribas entrevista el president Carles i els consellers cessats segons el govern espanyol. Que amb això Catalunya Ràdio està fent un paper, bueno, almenys els matins, més fort que no pas TV3, no? Que TV3 ja... segons com el nomenen només president. I aquí, cessat segons, aquí juguen a la doble legitimitat, diguem. Aleshores, no hi, pel que es desprenia, més enllà del 21D, a part de guanyar, no hi havia un relat de què fer el dia 22. S'ha de guanyar, però el dia 22 ja es veurà. I una mica el canvi de majories que abans comentava l'Agustí, que és aquesta dificultat per establir la llista única, que hi ha el 27S, Esquerra Republicana, i va entrar de rodolons, i quan la CUP no volia que el Mas fos el president, ja no es van repetir les eleccions perquè Esquerra va dir que no aniria amb una llista única si es tornaven a convocar les eleccions i els demòcrates tampoc volien anar amb aquesta llista única, doncs potser passi per una aliança d'Esquerra Republicana amb els comuns, etc., per vestir algun altre moviment. Com que ens hem quedat ja gairebé en quadro, vull dir, no és que fossin molts, però hem quedat allò en petita família, si us sembla bé em dono l'última paraula, i potser era inevitable que acabéssim parlant de 2017 en lloc de 1917, a més. A mi, és el que li importa a tothom. És una conversa que m'ha semblat interessantíssima, però és que m'he llegit el llibre. Vull dir, i en el llibre no es parla, si algú, això està gravat, i igual es pensa que el llibre és un assaig de política actual, i no, el llibre tracta de 1917, no només de l'Assemblea, jo no sé com serà el llibre llarg, us convidaré novament perquè en parlem, perquè de fet jo pensava que parlaríeu de l'Assemblea, i sí, parleu de l'Assemblea, i molt bé, de les assemblees, per ser exactes, però també parleu de la vaga general, també parleu dels models internacionals, segurament de manera molt resumida, i el que volia dir és que la dialèctica del 17 és substancial, i estic d'acord amb el que ha dit Escúlies, que sí, en Macià no és un protagonista, però per exemple a mi m'ha sorprès, i em recordava el David que ja ho havia explicat el doctor Solai de Cal en la Catalunya Populista, però tot el que expliqueu de l'hipotètic cop d'estat que està preparant, cop d'estat o Pasqua a l'estiu que està preparant en Macià amb Domingo i Pestanya, a mi em sembla prou interessant. I molt d'acord, vull dir, Macià no és un protagonista del vostre llibre, però és un secundari rellevant, vull dir, surt amb coses que modestament jo no coneixia, potser perquè no sóc un especialista en la matèria, però que el que expliqueu és interessant. Havent una diferència molt important entre 1917 i 2017, que ho heu dit també al principi, és a dir, 1917 és un projecte de reforma d'Espanya, 2017 és un procés de secessió, és una diferència remarcable. Però clar, el que dèiem de Pasqua del 17... Que potser acabarà sent un projecte de reforma d'Espanya. Sí, que és el que tu ho estàs formulant ara. Llavors sí que hi hauria una connexió evident, però a dia d'avui, amb el que sabem ara, doncs són processos diferents. Però no maco que és un llibre que es llegeix molt de pressa, que jo penso que està ben escrit, potser amb algun error tipogràfic, que això sempre passa, i des de la meva modesta perspectiva, de molt recomanable lectura.
que ens fa, o ens porta preguntes de l'actualitat, sens dubte, però que ens explica coses que jo penso que no són conegudes, i que no són conegudes fins i tot pels relativa especialistes en la matèria, em sembla que també. I volia remarcar-ho per no portar la impressió de que el llibre és una altra cosa, i a mi sembla que és un molt bon llibre d'història. És la meva opinió, portar la contrària. No, d'això últim no et porto la contrària, et dono les gràcies. No. Sobre el tema dels líders, sí, és veritat, ho hem abandonat. A veure, jo plantejo una cosa que havia plantejat segles a la tesina dels voluntaris, això és l'any 87, i amb el tema que plantejava el Joan de surt a la portada de Francesc Macià, però o sigui, podria sortir Francesc Macià i podrien sortir 5 o 6 més. És a dir, jo crec que en aquell moment, no, excepte el cas Cambó, que és més flagrant, etc, però suposant que allò que Cambó hagués desaparegut del mapa, etc, no és només Macià, n'hi ha molts que s'estan postulant, no? Uns amb més possibilitats, uns altres amb menys, per ser els aglutinadors o no. Perquè tampoc queda molt clar fins a quin punt aquests diferents líders que volen ser allò els representants d'una Catalunya alternativa, no? O d'una Espanya alternativa, tampoc alguns tenen massa clar en quines forces volen comptar a banda de la que ells representen. En aquest sentit, per exemple, Marcelino Domingo en aquells moments està postulant per fer alguna cosa, però clar, per fer alguna cosa amb qui, com, què, de quina manera, si li deixaran ser amb ell ser el líder, Macià a la seva manera, és a dir, la cosa aquesta de Macià Pestanya, allò, Domingo, que havia apuntat en el seu dia l'Enric a la Catalunya Populista, en el fons aquelles tres figures ja són en si mateixes alternatives, en aquell moment coincideixen, però també van després pel seu... Entren, surten, es retroben, però tampoc pots oblidar-te del Rovira i Virgili, que en aquells moments, a veure, s'està creant, però jo recordo, em sembla que era l'Anna Sallés que havia escrit un article que el titula a l'Avenç, al principi de tot, que es titula El fracàs d'una vocació hegemònica. I jo crec que era un títol ben significatiu d'algú que l'havies d'afegir a la terna, no? Dels que podien en algun moment donat haver dirigit, no? O haver aglutinat alguna força hegemònica i no d'això. Vull dir que sí que en aquell moment, és a dir, estem en un moment, jo penso que una de les característiques del 17, com ha succeït ara en el procés, és que els anys de la Gran Guerra en el món catalanista estan provocant també, o s'està iniciant un canvi generacional dins del moviment catalanista i del que podríem definir els moviments alternatius republicans respecte als que han estat, diguem-ne, els caps de cartell del període 1902-1914. No? I diguem-ne que el 1917 estan allò a cavall els uns dels altres, a veure qui està, qui no està, qui desapareixerà, qui d'això ens és, i que els anys següents, no? Uns aposten per una alternativa, després els altres aposten per l'altra, però vull dir que diguem-ne que es resol, entre cometes, posteriorment, ja sigui a la dictadura de Primo de Rivera o a la Segona República o amb la Generalitat. Però vull dir que la peça clau del 17 és això, és a dir, el que eclosiona són moltes sensibilitats, les que hi eren i les que estan venint i que de possibles líders o postulats com a líders n'hi havia un bon grapat. Comparant-ho amb l'actualitat, jo penso que passa una cosa semblant, és a dir, l'inici del procés comença amb unes figures i de sobte ens hem trobat amb unes altres, vull dir, allò de com de l'inici del 15M a Catalunya la CUP acaba provocant allò la caiguda de Mas. Jo crec que la caiguda de Mas s'ha d'interpretar una mica allò com una certa allò diguem-ne etapa final del procés que s'inicia amb el 15M català dins del 15M general generes, és a dir, fins al punt que l'obligues pràcticament el partit a canviar de nom i tot, no? I de línia i de tendència.
no? I es defineixen com a republicans. En aquest sentit, no? Aquí jo crec que el processisme, quan dic que és allò un 15M allò residual entre cometes, és perquè aquí d'alguna manera sí que ha hagut un cert canvi dels partits tradicionals i realment allò, tenim un Parlament diferent al que era en els moments del pujolisme o del maragallisme, no? És a dir, si ara mirem les enquestes et diuen que si anéssim per separats el PDeCAT en tindria 6 o 7 i el Partit dels Socialistes en tindria 11, quan havien tingut pràcticament els 135 ells sols. I jo crec que això és conseqüència una mica del que ha passat del 2007 fins en aquests 10 últims anys. És a dir, s'ha provocat un sorpasso que, per exemple, en el Parlament espanyol està encara així, que si sí, que si no, sinó tot el contrari. No? I en el 1917, doncs una de les coses que anem explicant és que, vulguis o no vulguis, allà hi hagi assemblea parlamentària, hi hagi vaga general, el que vulguis, quan arriben les eleccions del 1918, allò, les majories que ja en segueixen sent les majories. Tot i que allò, els mauristes a les eleccions de març i els socialistes s'emporten les majories a Madrid capital, no? Que vull dir que en aquest sentit ja és un canvi important i jo crec que anuncien una mica la importància que tindran les ciutats el 12 d'abril del 31, per exemple. No? Però bueno. Puc dir una cosa molt breu? Hi ha una cosa que no ha canviat amb el catalanisme, que és la capacitat d'hombres d'inventar-se eufemismes i d'hombres per simular segurament més poder o més extensió de la que té. D'alguna manera, el que en llenguatge col·loquial es diu el postureo. No? Això el catalanisme té, o aquests girs que ara se'ls veu com un gran què, no? L'independentisme té una gran capacitat d'això. Això a començaments de segle també hi era, perquè quan es convoca l'assemblea de parlamentaris s'estan perseguint per Barcelona el dia de la convocatòria, el gat i la rata, i és absolutament de riure. I perquè, com diu el que fa la crònica, diu, estaven tan amagats que van dinar 40 persones al restaurant, al parc, em sembla que es deia, no? de la Ciutadella, que té parets de vidre. És a dir, és una santa collonada. Quan entren a dintre i es deixen detenir i han pactat, etcètera, etcètera, això és catalanisme en estat pur. Avui, ara mateix, per exemple, els 200 alcaldes que han anat a Brussel·les han rebut el Puigdemont a la sala amb les vares aixecades. S'han emportat les vares i han aixecat les vares quan ha entrat el Puigdemont a Brussel·les. Si és que algú de Brussel·les ho ha vist, haurà flipat. Sense, no? És a dir, sense voler ofendre, no? Però vull dir que és una capacitat aquesta de l'escenografia i de fer veure que s'és més segurament del que en realitat s'és. No? Això és una cosa que no ha canviat, que segurament des que el catalanisme és catalanisme que funciona així. I ja està.